que mai la gala dels Premis Àpic d'enguany, amb diverses actuacions com aquesta d'alumnes de l'Institut of Arts Barcelona ballant i cantant un fragment del musical Mary Poppins. Ja fa 24 anys que l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals organitza aquest acte que pretén premiar la qualitat en televisió, però també en els videojocs i els continguts a internet. Són 17.000 usuaris, membres de l'associació, els qui trien els finalistes en cada categoria. En l'àmbit televisiu, bona part dels premis ha recaigut en cadenes de servei públic, com BTV, que ha estat mereixedora del premi a les televisions locals, amb el programa Rèbols de quatre fulles. No és la primera vegada que BTV guanya un d'aquests premis. Ja en va rebre un el 2012, en aquella ocasió, pels informatius. Rèbols de quatre fulles és una aposta més de BTV per normalitzar la visibilitat de les persones amb diversitat funcional. Això de dir qui és normal i què no és normal, en realitat és una mesura de control social. Aquestes persones sempre les veuen com unes persones malaltes, no? Uns pobrets, no? Llavors, desdramatitzar una mica tot això, no? I poder-los mostrar d'una manera diferent. El servei públic ha d'apostar per aquesta mena de continguts, perquè si no, no ho faran els altres. O potser ho faran, però no amb aquesta contundència. Altres programes premiats han estat Aquí la Tierra, de Televisió Espanyola, o Joc de Cartes, de TV3, queden a distingida també amb un guardó especial per documentals de l'espai sense ficció.